Esquerra, el PSC, Endavant per Mora i Units per Mora, FIC, han arribat a un acord per governar conjuntament els pròxims 4 anys amb Mora d'Ebre. Les quatre forces sumen el 45% dels vots dels últims comicis, mentre que el partit més votat, Junts, va representar el 37% dels vots. Les quatre formacions asseguren que és necessari un canvi al consistori, ara que el candidat de Junts, Rubén Viernes, ha perdut la majoria absoluta. En aquest sentit, proposaran la candidatura de Marta Montagut a l'alcaldia de Mora d'Ebre. Esta coalició, però, necessitaria el suport de la CUP per poder governar. Però, segons Esquerra, els cupaires no han volgut valorar esta possibilitat. Amb tot, els anticapitalistes tindran la clau del govern a la capital de la Ribera d'Ebre.